Sassi Kumar, representant de la Fundació Vicenç Ferrer, ha ofert aquest dimecres al vespre una xerrada al Centre Cultural per explicar les tasques i els projectes que l'entitat desenvolupa a la regió d'Anantapur, a la Índia més rural i més necessitada, amb els nens i nenes apadrinats per diferents persones de Malgrat. És un poble, un districte que diu Anantapur, és un districte molt seca i fa 40 anys està treballant la Fundació Vicenç Ferrer. Jo vaig venir des d'allà per explicar una miqueta dels projectes que va fer, a més com està treballant Espanya, que està ajudant molt a la gent de la pobra, d'Intocables i Tribales, no? I estan per explicar a la gent que sí que arriba tot el que ajuden. Si ajudes a un nen amb 18 euros cada mes, tu ajudes a la família, a la comunitat i a la societat, amb els projectes que van fer de salut, discapacitat, ecologia, dones, vivendes i educació. Aquests projectes se van beneficiar la gent tot dels pobles i així que a poc van a millorar de la vida. Sassi Kumar coneix de primera mà quines són les conseqüències positives dels apadrinaments, ja que han estat un d'ells. A Malgrat fa més de 15 anys que una vintena de persones apadrinen nens i nenes d'Índia i ja estudien establir-se definitivament com una associació més al municipi.